Ens trobem al Pont de Fusta, una passarel·la per als vianants de la ciutat de València, que creua el Jardí del Túria, antic llit del riu Túria, fins a la inundació de l'any 1957. A la dreta hi ha les Torres de Serrans, l'entrada nord de la muralla del segle XIV de la ciutat de València. La construcció s'inicia el 6 d'abril de 1392, sobre els terrenys de l'anterior porta, i el 7 de març de 1398 ja havia finalitzat. Pel carrer de Navellos ens trobem el Palau de Benicarló, la seu oficial de les Corts Valencianes, al nucli antic de la ciutat de València. Es tracta d'un edifici del gòtic civil construït a finals del segle XV per a la residència de la família Borja, ducs de Gandia. Continuant per aquest carrer, arribem a la plaça de la Mare de Déu, per l'entrada nord. La plaça de la Mare de Déu és la plaça més singular de la ciutat de València pel seu simbolisme. Avui en dia continua sent el centre espiritual i administratiu més important de la ciutat i del País Valencià. Alberga molts dels principals monuments. El Palau de la Generalitat és la seu de la Generalitat Valenciana. Aquest edifici és ple de simbolismes per als valencians, entre altres motius, perquè avui en dia continua sent, juntament amb les Corts Valencianes, el símbol de la unitat i de la identitat valencianes. Trobem altres monuments com la Seu, la Biblioteca Pública, la Basílica de la Mare de Déu dels Desemparats, el Tribunal de les Aigües, pel carrer de la Batlia ens dirigim a la plaça de Manises, que es troba delimitada per diferents edificis ocupats per diferents poders públics, com el Palau de la Generalitat, situat a l'esquerra, i la Diputació, a la dreta. Tornem a la plaça per l'entrada oest, el carrer de Cavallers, antic lloc de residència de la noblesa. Per l'est ens dirigim a la petita plaça dels Corts de la Verge, que enllaça amb el carrer de l'Almodí, on es troba l'antic Almodí, avui Museu de l'Almodí. La plaça de l'Almoina és una plaça situada al barri de la Seu a la ciutat de València. Es troba al cor de la ciutat vella i és considerada la més antiga de la capital. Rep el nom d'Almoina per l'edifici homònim, avui en dia desaparegut i convertit en el centre arqueològic de l'Almoina. Allí es construí la primera basílica visigòtica, convertida després en mesquita i posteriorment renovat com a temple cristià. La Porta dels Apòstols, d'estil gòtic, construïda al segle XV, s'obri a la plaça de la Mare de Déu i té 4 arcs apuntats, units en definició i formant una triple arquivolta, amb 48 relleus en els seus intercolumnis representant àngels i benaurats. En l'entrada exterior es celebra cada dijous de l'any, fins avui, el Tribunal de les Aigües. Eixim pel sud, pel carrer del Micalet, que connecta amb la plaça de la Reina. La plaça de la Reina és una plaça de la ciutat vella de València, situada entre el carrer de la Pau, el carrer de Sant Vicent i la Seu, que hi té la seva entrada principal. Hi fita també el carrer de la Corretxeria. La plaça està formada per un passeig central per a vianants, amb uns bancs i zones de gespa, envoltat per una carretera que fa de cercle. Al cap hi ha la catedral amb una estàtua de bronze d'aquesta. El Micalet o Miquelet és el nom que rep popularment el campanar de la Catedral de València i és un dels principals símbols de la ciutat de València. El seu nom és un diminutiu del de la campana principal, Miquel, que amb la fonètica local ha esdevingut Micalet, nom amb el qual verdaderament es coneix la torre. A la plaça hi ha una sèrie de comerços, en general d'aliments, entre els quals destaca la xocolateria Valor. Molt a prop de la plaça es troba l'església de Santa Caterina, una de les esglésies gòtiques de la ciutat de València. Enllaça amb el carrer de Sant Vicent i amb la plaça de l'Ajuntament.
Pel camí ens desviem perquè trobem la plaça Redonda, també anomenada plaça del Clot. És una plaça situada al barri del Mercat, a la ciutat vella de València, enmig del triangle format per la plaça del Mercat, la plaça de la Reina i la plaça de l'Ajuntament. Té forma rodona, amb 4 entrades als punts cardenals. No s'hi permet la circulació i, de fet, les dimensions reduïdes de la plaça ho fan impossible. És una de les places més petites de la ciutat. Les cases formen una paret ininterrompuda, de color groga, que fa tota la volta a la plaça. A l'espai obert hi ha un anell de parades de venda, amb una coberta també en forma d'anell. Les parades fan de separador entre el centre, on es concentren els comerços petits de la roba i el teixit, tot i que el paper turístic i la ciutat queda reflectida a unes botigues de records turístics. Arribem a la plaça de l'Ajuntament, la plaça més gran i cèntrica de la ciutat de València. Ocupa els solars resultants de l'enderrocament del convent de Sant Francesc. Està declarada conjunt històric artístic. Té una forma triangular, amb la plaça del Mercat al nord i la replaça de l'Estació del Nord al sud. A la vora de l'oest hi trobem l'Ajuntament de València i a l'est l'edifici de Correus. Al nord de la plaça hi ha una gran font i al sud un gran espai obert envoltat d'aparadors de flors. L'Ajuntament. L'edifici actual s'erigí a principi del segle XX i té un estil neobarroc. A l'Ajuntament hi ha unes quantes oficines d'atenció al públic, la de turisme, la de padró o registre municipal, la d'informació general, la de tributs i la de la policia local. A més, dins es troba el Museu Històric de la ciutat. Durant les falles, a les 2 del migdia, el balcó de l'Ajuntament s'ompli de dignataris. A més de la fallera major, l'alcalde i de vegades el president de la Generalitat. Des d'ací donen ordre de començar i observen la mascletà feta a la mateixa plaça. L'edifici de Correus de València és un edifici situat a la plaça de l'Ajuntament. Va ser construït entre el 1915 i el 1922, inaugurat a l'any 1923, amb estil eclèctic, on es trobava en part l'antic barri de pescadors, quedant com a testimoni proper el carrer de les Barques. Va ser subvencionat pel govern de Maura per a la modernització dels serveis postals a Espanya. En la plaça hi ha diversos edificis d'antigues finances, com Edifici Generali, Edifici L'Equitativa, i més endavant, en la replaça de l'Estació del Nord, la Unió del Fènix Espanyol. L'Estació del Nord és la principal estació de ferrocarril de la ciutat de València i un dels monuments més emblemàtics de la seva arquitectura civil. La plaça de Bous de València va ser construïda entre els anys 1850 i el 1860 en el solar d'una plaça anterior que per problemes de pressupost mai va arribar a acabar-se. És d'estil neoclàssic i inspirada en l'arquitectura civil romana. Anem cap a la plaça d'Espanya i pel camí hi ha la plaça de Sant Agustí, una plaça situada al centre de la ciutat de València, a prop de l'Estació del Nord i l'Ajuntament de València. La plaça és dividida en dos per una andana on se situen 4 parades d'autobús de l'MT de València i representa un nexe de comunicació important. Aquesta plaça, junt a la plaça d'Alfons el Magnànim, és el punt de partida tradicional per les manifestacions a la ciutat. N'és de destacar l'església de Sant Agustí, d'estil gòtic català, que dona nom a la plaça. La plaça d'Espanya és una plaça urbana situada al sud-oest de València, dins del districte d'Estramurs. Es troba a l'encreuament de diversos carrers, però principalment els de Gran Via de Ramon i Cajal i el carrer de Sant Vicent Màrtir. Destaca l'escultura del monument al Cid Campeador, obra de 1964. La plaça disposa d'una estació de metro anomenada Plaça d'Espanya de la línia 1.